a tothom. Abans de res, agrair-vos la vostra assistència a la 6a jornada de Centres de Justícia Juvenil. Moltes gràcies a tothom per venir. Us presento a Marga. Marga és pedagoga de la Unitat de Programes i Innovació del Departament de Justícia i, a més, és coordinadora de la comunitat. Jo sóc Laura, treballo com a educadora al Centre Educatiu Can Llupià i també modero la comunitat de Centres de Justícia Juvenil. Avui hem preparat una jornada molt especial, una jornada en què han participat companys de diferents centres, una jornada que hem fet amb molta il·lusió, en la que mostrarem i parlarem de la intervenció educativa que fem els educadors als centres de justícia juvenil, amb dos protagonistes essencials, els professionals de base, els professionals que esteu allà treballant amb els nois, i també sobre els interns i els joves que estan internats al centre. La jornada d'avui l'hem dividit en tres blocs importants. Un primer bloc, que com veieu al programa, serà la visualització de narratives digitals, narratives que mostren les activitats que fem amb els joves als centres i que presentaran d'una forma molt especial els meus companys Dani Mir i Jordi Vallès. Un segon bloc on el director del centre El Segre, Francesc Blasco, i el coordinador del mateix centre, Josep Maria Pasqual, us presentaran un programa implementat amb molt d'èxit, un PQPI de jardineria. I en darrer lloc, el doctor en filosofia i teologia i professor de la Universitat Ramon Llull, Francesc Torralba, farà una ponència molt interessant sobre com acollir la vulnerabilitat i potenciar l'autonomia. Entremig de tot això, també podríem gaudir de la presentació d'una publicació, Halit, feta per un company de Can Llupià, Damián Campanario, i també per la interpretació en llengua de signes catalana de la cançó Fil de llum, d'Andreu Rifé, que hem realitzat gràcies al treball dels joves del Centre Educatiu Can Llupià i que presentaran una companya del centre, Clara López, i Vanessa Beroy, que és professora de llengua de signes catalana, que com veieu aquí al meu costat esquerre hi ha unes noies que són intèrprets, perquè Vanessa és una persona sorda, i estaran interpretant tota la jornada. Aprofitant que tenim aquest espai, us vull presentar la comunitat de centres de justícia juvenil. Sé que potser molts de vosaltres encara no la coneixeu, no sabeu què fem, com treballem, i us explicaré breument quatre cosetes. La comunitat de centres de justícia juvenil neix del programa Compartim, un programa de gestió del coneixement impulsat pel Departament de Justícia en el suport sempre constant del Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, on estem avui. I aquest programa utilitza una eina molt útil, molt interessant, que és la plataforma internet, l'eCatalunya, una plataforma que ens permet estar en contacte a totes les persones que estem donades d'alta a aquesta plataforma, en un objectiu que és millorar la nostra tasca professional. En aquesta plataforma tenim un blog, un fòrum, que ens permet això, no? Intercanviar documents, treballar sobre la intervenció educativa que fem als centres, compartir les nostres experiències i bueno, a partir del coneixement individual, del que cadascú porta a la seva motxilla d'experiències, de coneixements, a través de la Catalunya, de la comunitat de centres, el que pretenem és compartir-ho entre tots i arribar a coneixement corporatiu. Treballant als centres, ens sembla que ara més o menys som 237, una cosa així, educadors. Donats d'alta a la comunitat, ara en aquests moments són 108 professionals de centres, està molt bé perquè fa uns mesos eren la meitat, o sigui que anem augmentant. Però jo us convido a participar, les persones que encara no esteu donades d'alta, que, bueno, igual que mirem Facebook o pengem comentaris al Twitter, que ens acostumem una miqueta a entrar a l'eCatalunya, mirar què pengen els companys, participar, respondre a dubtes potser que van sorgint al fòrum o al blog. I bueno, jo crec que és important que com a col·lectiu estiguem units, perquè la realitat és que som professionals que estem molt distanciats, no només pel repartiment territorial dels centres, no? Sinó a vegades també és per una qüestió de torn. Jo treballo de cap de setmana i ara m'estic retrobant amb companys que feia molt temps que no veig. Us he deixat fora uns fulls on podeu apuntar les vostres dades per les persones que encara no estan donades d'alta, per si us interessa formar part de la comunitat. També vull deixar clar que no genera cap tipus de compromís. Participa qui vol, també pot
pot ser utilitzat com un element de consulta. I bueno, abans de donar pas a Marga, que us explicarà el producte de treball, tot el que hem fet aquests últims mesos en les narratives digitals, vull donar les gràcies a totes i cada una de les persones que han participat, que participaran en la jornada d'avui, que han dedicat molt temps lliure, molt temps fora del seu horari laboral a enriquir i millorar la nostra tasca professional. Moltíssimes gràcies a tots, moltes gràcies. I bueno, us passo en... Al llarg del darrer any, la nostra comunitat de pràctiques ha estat treballant en el producte que avui us mostrarem. Us mostrem una recopilació i selecció de bones pràctiques d'intervenció educativa en els centres de justícia juvenil, que es fan amb els menors i amb els joves internats. Entenent per bones pràctiques aquelles accions relacionades amb la intervenció que han donat bons resultats, impactant de forma positiva amb els joves. Ja veureu que aquestes bones pràctiques avui us les presentem amb un format molt atractiu, que són les narratives digitals. Són produccions audiovisuals de curta durada que permeten fer les narracions des d'un punt de vista personal. Ens conviden a reflexionar i arriben al destinatari d'una forma molt simple i molt directa. Per tal d'aprendre a fer aquestes narratives, els educadors han hagut de seguir un curs de formació que han impartit Julio Cino i Elena Martín de la Unitat de Nous Projectes i Programes de Contingut Transversal. Agraïm sincerament la seva col·laboració, ja que ensenyar a fer narratives digitals i supervisar les produccions és una tasca molt laboriosa i que requereix una gran dedicació i paciència. Moltes gràcies també a tots els educadors que han posat part del seu temps personal en poder fer aquesta feina. I també als professionals de la Unitat de Formació Directiva i Nous Programes del CECFE, per totes les facilitats que ens han donat i pel seu suport en tot moment. Però l'objectiu del treball que avui us mostrarem no queda aquí, sinó que ara la comunitat té un nou repte, i és que a partir d'aquestes bones pràctiques, analitzant els factors que han permès que siguin exitoses, intentarem elaborar un document que reculli les pautes i orientacions per la implementació de nous projectes i programes d'intervenció en els centres. Creiem que complim així l'objectiu del programa Compartim, que és el de crear nous coneixements a partir de compartir experiències i reflexions entre els professionals. Ara ja, sense dilatar-nos més, donem pas a que pugueu veure aquestes produccions. Gràcies. Sí, molt bé, Maria José. L'activitat de Sant Andreu Barrio es tracta de... els nois van a una gossera, no? Tracten amb els gossos. Una protectora, treballem amb gossos i allà fem un ensenyament.
un ensinistrament. Amb els nois, amb els gossos... Els dos. Molt bé. A mi el que m'agrada dels gossos, el que realment trobo impressionant és aquest instinto que tenen els gossos, no? Sí. Per seguir el rastro. Sí. Els gossos diuen busca, i ells busquen. Busquen. No saben el què, però busquen, no? Sí. Molt bé, doncs anem a veure com està el teu instinto perro, no? Vale? Tant de tant amb els gossos. I aquí tinc una moneda, d'acord? Aquesta moneda és meva, però la farem una miqueta teva, d'acord? ¿Vale? I faràs una marca, una signatura, el que vulguis. Sí? Només això? Bueno, sí. Posa el teu nom, va. No m'arriba. Una cara sonriente. Molt bé. Doncs aquí tenim la moneda de la Maria José, que té una cara somriente por delante i una cruz, cara i cruz. Molt bé. Jugarem un joc infantil, si vols, vale? Jo vaig fer la moneda. Quina careta de pera. No ens ho esperàvem, això. Espera, que hi van quatre darrere. Molt bé. Tenim la moneda. La moneda i una cosa darrere. I utilitzarà el teu instinto per uno. Has d'endevinar on és. On diries que està? Aquí. Molt bé. Déu-n'hi-do, l'instinto per una cosa. Tornem, perquè m'hi has hagut això, si no una passa. Sí. Tercera, vale? Però no, la deixem aquí. No, aquí el que tinc és, realment el que tinc és el meu buscador de rastros, instintos i monedes. Vale? El no sé gos, el rastre és una mica etern. Llavors jo vull que tiris del fil. Tira de la corda. Tira. Sí, no m'has dit. Què cosa estava a fer, Maria José? Què tenim aquí, Maria José? La moneda que és la... És la teva moneda? Sí. Agafa-la.